gràcies. Jo em sembla que no haig d'intentar perdre cap moment per treure temps a tu. Des d'aquí tens més coses a dir sobre lideratge. En relació... A mi una de les coses que em preocupa de bona part d'aquest discurs és el de... I em sembla que tu en el llibre dones una dada quan parles de la reflexió, que és que ens podem situar en el mateix procés de lideratge d'un moviment. Tots, més o menys, en graus diferents, també intentem liderar aquest moviment. I la pregunta que ens podem fer és fins a quin punt nosaltres formem part d'una individualitat o formem part d'un col·lectiu. Però la segona seria, li estem volent, és com si analitzéssim un cotxe que es mou. I llavors es mou en un sentit determinat i li volguéssim les virtuts. Quines virtuts té aquest cotxe? I llavors li trobem totes les virtuts, i que aquí fem una llista, l'Eduard n'ha fet una altra, però jo crec que tenim dades. Ell ha dit una cosa que jo la qüestionaria i que està relacionada amb la definició de què és el que volem nosaltres i, per tant, també la que està relacionada amb quin tipus de societat nosaltres volem. En el llibre parles bé de lideratges bons i de lideratges dolents. Què és el que diferencia un dels altres? Diem són els valors, però no són els valors, depèn de quins valors. I darrere dels valors hi ha, i menciones, Hitler, evidentment, i en Gandhi. Està clar que els dos el que defensaven en una societat determinada, amb uns valors determinats. De manera que és una mica relatiu. Quan diem el ple desenvolupament dels nois i noies, estem parlant, en tot cas, d'una direcció determinada. La pregunta és, el moviment Escolta vol formar líders? I aquesta seria una. La segona és, si els vol formar, quines estratègies utilitza per formar-les? Però la primera pregunta és aquesta. Diem, sí, el que tenim fa líders, però tenim un cotxe que fa líders, però el més important és cap on ha d'anar aquest cotxe. I per tant veurem si a més el cotxe ens serveix o no. Un cotxe que es va inventar farà un segle o més d'un segle. Ens funciona aquest cotxe? Ha de ser un altre? I realment els termes de líder, el Baden-Powell no en parlava, ara en parlem i utilitzem aquesta terminologia. És això el que volem? Jo diria que aquí és un primer apartat. L'altre d'allò de si es neix o no. Clar, la pregunta que també ens podem fer és l'escoltisme al final ens selecciona o ens ha format? És allò que Dios los cría y ellos se juntan. És una estratègia determinada que fa que aquell que... Jo em pregunto una cosa, per què ens costa tant a unes classes socials determinades integrar-se dintre l'escoltisme? Què els estem oferint, quin context els estem oferint que aquests entorns segurs, que per ells no són segurs o són aliens? Per tant, sí que en tot cas, i per polemitzar, perquè si no, aquí tota l'estona diria és que és un problema de quan s'agafen persones que més o menys estem d'acord amb el que diem uns als altres, per tant, o busquem alguns elements. En tot cas, jo diria que sí que és important saber cap on anem, definir cap on anem i preguntar-nos si el cotxe que tenim és el que ens serveix en aquest moment. Deixeu-me fer alguns comentaris sobre el que dius. Deies, i comparteixo, que en l'escoltisme és molt important el desenvolupament de la persona i no està tan clar que sigui el desenvolupament del lideratge. Jo crec que sí que hem de desenvolupar persones i dintre del desenvolupament de les persones un element és desenvolupar el bon lideratge. El problema no està només en la idea de lideratge o de bon lideratge, sinó que entenem per desenvolupar. És a dir, els pagesos que es dediquen a la producció càrnica, què fan? Fer créixer el ramat o engreixar? És a dir, és un tema de creixement o d'engreixa? Ho dic perquè no és una qüestió menor. Jo formo directius en una escola de negocis. Sovint tinc la sensació que quan venen i contracten un curs de desenvolupament de lideratge, el que volen és engreixa. És a dir, volen més capacitats, més competències. Créixer, per dir-ho així, en el sentit ample, no en el sentit gran. És a dir, el que volen és comprar més software. I sovint el que fa l'escoltisme és ajudar-te a renovar el hardware, el sistema operatiu, que és diferent. I això és créixer.
I aquest element és molt important, és a dir, el desenvolupament de les persones no vol dir embotir-les amb més continguts, amb més destreses, amb més habilitats, tot això és importantíssim, però no hi ha prou. L'important en el desenvolupament és com contribuir al creixement profund de la persona, i això no és software, és sistema operatiu profund, no? És com intentar fer que la persona, en algun moment de la nostra vida, podem experimentar autèntics salts existencials, és a dir, etapes transformatives de la nostra vida. I aquest és l'element del desenvolupament. Ara, com es fa això? Clar, aquí jo voldria dir algunes coses. Com es fa això? Podem servir la teoria que tu dius del cotxe, que tu l'has utilitzat per parlar d'un altre tema que jo després diré, però en el cotxe el carnet de conduir implica com a mínim 2 exàmens, la teòrica i la pràctica. Si tens la teòrica però no tens la pràctica, no saps conduir. I per tant, la teòrica és una condició necessària però no és suficient. Jo crec que en el lideratge necessitem teòrica, necessitem la pràctica, és a dir, necessitem el knowing i el doing, però ens cal una tercera dimensió que és el being, que és no només la teòrica i la pràctica, sinó la qualitat existencial de la persona. Llavors aquí ve la teva pregunta. Aquesta qualitat existencial la tenim perquè ja seleccionem a les persones que entraran a formar part prèviament de les nostres institucions, o aquesta qualitat humana d'alguna manera la podem amollar, afaiçonar, treballar dintre del recorregut de l'experiència dels moviments escoltes. Jo crec més en aquesta segona, és a dir, crec que aquesta segona per què? Perquè jo mateix en soc un experiment d'aquesta segona, no? És a dir, recordo ben bé quan vaig entrar en el moviment escolta com era i com em vaig transformar. I penso que va ser a fi de bé, penso. No sé si sempre, però diria que sí. No? És a dir, què és el que vull dir? I això connecta amb el que tu has dit, que em sembla que jo el rectificaria. Com ha dit l'Eduard, en el lideratge hi ha un triangle que incorpora, com a mínim, persones que assumeixen el lideratge, seguidors o col·laboradors o equips i visió. Si no hi ha visió no hi ha lideratge. Però pel que jo vull dir, pel que fa a la referència al bon lideratge, fixeu-vos, el que vull dir, i em sembla que és el més important, és si treballem bé la qualitat humana de les persones que tenim en els nostres moviments, tant se val quina sigui la seva visió. Perquè si la qualitat humana és bona, la visió que formulin o plantegin segur que serà bona. És a dir que sovint et diuen, home, quins són els valors en els quals orientareu els meus fills si els portem a aquest cau? I sembla que tinguem que fer la llista no dels manaments del món de la muntanya de Sinaí, sinó la llista de valors. I jo dic, no, si treballem profundament els elements de la qualitat humana, és a dir, la matriu axiològica de les persones, i aquesta matriu no és estèril, no és una matriu de forma, sinó que és una matriu rica, el producte d'aquesta matriu axiològica, sigui el que sigui, serà bo. Però llavors aquí l'element clau és com podem fer créixer en qualitat humana les persones. Aquest és l'element més important. I això connecta amb la idea del bon lideratge d'una manera profunda. En el camp de l'educació, segur que molts veniu del món de l'educació, diferenciem entre el teaching, el training i el learning, entre l'ensenyar, el formar i l'aprendre. La qualitat humana no és transferir coneixements, no és teaching. És a dir, podeu venir a un curs a classes de psicologia o de West Point militar sobre la teoria del lideratge i no sereu millors líders ni líders, sinó que tindreu un munt de coneixements sobre les teories del lideratge. Això és el teaching. Amb el training ja podem començar a parlar. Per què? Perquè en moltes de les activitats del món de l'esplai en general i en concret del món escolta, jo crec que hi ha formes d'entrenament, formes, hàbits i pràctiques, estils d'acció que ajuden a les persones a fer les coses millor. Això l'anomenem hàbits, o si voleu en el sentit aristotèlic i filosòfic, virtuts. Virtuts serien hàbits interioritzats de maneres correctes de fer les coses, que després de repetir-les i després d'entrenar-nos les anem incorporant. Traslladem aquesta idea del training al succés que jo he viscut avui a la benzinera.
Igual la persona que ha actuat d'aquesta manera li sortia de natural perquè és la seva predisposició, o bé aquesta persona ve de determinades experiències vitals formatives que l'han preparat per donar resposta davant d'incidents crítics. I per tant, el training és important, però el training serveix igual per un general o un caporal nazi que per un seguidor de Gandhi. Per què? Perquè el training és només, per dir-ho així, muscular determinades formes d'actuació. I per això diem que amb el training no és suficient, sinó que hem d'anar a una mena de learning, d'aprenentatge, que vol dir que l'educació no és només transferir, sinó que l'educació en aquest sentit del lideratge vol dir elements transformadors de les persones. És a dir, no és omplir un got dintre de la persona, sinó encendre un foc, generant en aquesta persona una situació vital que l'enfronta davant de reptes, desafiaments, qüestions morals, i això jo penso que ajuda, estic ara dient-ho d'una manera molt simplificada, ajuda precisament a que després la manera que puguem tenir de generar visions es puguin apropar, segurament no del tot, però una miqueta més al Gandhi que menys al Hitler, perquè els dos eren líders, els dos tenien visions, però la diferència és que la visió del Hitler consistia en pràcticament exterminar la raça jueva i imposar la raça ària sobre tota Europa, i per tant era una visió prenyada de mals valors, de dolents valors, mentre que Gandhi no tenia aquesta visió, o Nelson Mandela. Per tant, si no podem treballar aquesta dimensió interna de la persona, la qualitat humana, i això no és només acció, no és només entrenament, sinó que implica també un enriquiment, un creixement personal que té a veure amb l'autoconeixement, té a veure amb conèixer els meus propòsits, vol dir també, moltes vegades, abans d'exercir de cap, haver fet de seguidor, haver sabut cooperar, col·laborar, deliberar conjuntament. Si tot això no ho hem fet, difícilment, precisament, podrem desplegar aquest tipus de competències que ens ajuda a ser millors. I per què aniria la meva cosa? És a dir, resumint, m'importaria menys el cotxe si la qualitat del conductor és bona. Perquè si la qualitat del conductor és bona, tindrem un cotxe molt gran, molt potent, un Ferrari, o tindrem un cotxe petitó. Però la persona, no em quedarà dubte que ens conduirà, diguem-ne que mitjanament bé. Si el cotxe és un cotxe més potent, doncs oli en un llum. Però l'important no està tant en el cotxe com en el conductor, o en els conductors, si és possible. Se'm fa difícil buscar aspectes a polemitzar, però... No cal, No, sí, si no és avorrit, almenys ja m'avorreixo. Tu dius que teníem el triangle causa, seguidors i líders. I dius en un moment determinat que però és important el com, els mitjans. A mi em preocupa, quan ho col·loquem a dintre de l'escoltisme, aprenem una de les grans habilitats que va tenir Baden-Powell i tots els que van participar en la construcció de l'escoltisme és que convertia el fet del com ensenyar, el com educar, a partir d'unes tècniques determinades que s'aplicaven, o sigui, amb un coms determinats. De manera que això per mi tenia un avantatge, que no depenia tant de la matriu axiològica del cap. Jo hem tingut caps que bé, podien tenir més o menys que desitjar i fins i tot podíem ser crítics davant d'aquell cap. Però la manera de fer, l'atribuir responsabilitats, tenir càrrecs, el fet d'haver de fer empreses, etc., això per mi era més potent que les possibles qualitats del cap. I jo crec que això és bo, perquè si no el que hauríem de fer no és formació de caps, sinó que és selecció de caps. Buscar aquells que tenen una matriu axiològica fantàstica, que a la vegada també respongui a uns criteris determinats sobre aquesta matriu axiològica, perquè estic convençut, i potser agafar els exemples que hem utilitzat del Gandhi i del Hitler, segur que els dos tenien unes grans matrius axiològiques i que segurament traspuaven carisma i de manera que la gent s'empaltava dels seus valors, de les seves actituds per admiració, que és un dels models que tenim d'aprendre les actituds i els valors.
Clar, jo diria que aquí seria un punt que veig que pot haver-hi unes certes contradiccions i suposo que tenen la resposta entre els mitjans, que són aquells que ens permeten, d'alguna manera, poder sobreviure també en una institució que està formada per persones que no són professionals ni de l'ensenyament, ni de la formació, ni de l'aprenentatge. I, per tant, que han de fer una feina per la qual no s'han format suficientment i, evidentment, tampoc s'han triat per aquesta matriu axiològica. O potser no,